Hola, buenas. Os estaréis preguntando por qué estoy hablando en castellano, ¿no? Doncs jo us ho explico. És que soc bilingüe. Jo estic fent bandera de que soc bilingüe perquè jo diria molt i crec molt que m'encanta ser bilingüe. El que passa és que no ho sé perquè mai he tingut l'oportunitat de ser monolingüe perquè ja des de ben petita se'm va imposar el castellà, llavors no ho sé, però jo diria que em va molt bé. I tu diràs, per què? Si tu ets de pagès, me cago un dia, el teu entorn és català, però l'has de menester el castellà. Doncs sí, perquè si em creu amb la Guàrdia Civil no els entendré i jo tinc moltes ganes de fer una tertúlia amb ells. O una teleoperadora espanyola que em diu Pulse 4 i jo poder no l'entenc i acabo prement el número 2, m'entens? L'altra opció és que ells aprenguessin a parlar el català, que fossin ells els bilingües, ja que és tan divertit. Però què passa? Que ser bilingüe a Catalunya és divertit, però ser bilingüe a Espanya no ho és de divertit. I què fem nosaltres per afrontar això? Doncs fer una sèrie que sigui bilingüe i que plasmi la realitat. Ja està. És com si només hi hagués un plàtan a la selva i el tingués el floquet de neu. Què passaria? Doncs que tots els goril·les negres doncs matarien el floquet de neu pel plàtan. I què hem de fer nosaltres? Què hem de fer nosaltres que som amics del floquet de neu? Doncs res, no el defensarem i deixarem que es mengin el plàtan i ja està. I que el matin, ja està. Que us aprofiti el plàtan, me cago en dena.